Des de sempre, fins i tot abans que la Unió Europea establís la normativa sobre benestar animal, teníem condicionades les instal·lacions de la nostra granja, de manera que quan la disposició va entrar en vigor ja la complíem a bastament. Tant és així que ha estat la pròpia Universitat Autònoma de Barcelona que ha triat la nostra granja per ubicar-hi on estudiar les condicions i els mètodes. Per nosaltres suposa fer un pas endavant en el que és la investigació i a la millora de la qualitat del benestar animal en por si. A nosaltres això ens permet que el nostre consumidor demostrar que som pioners amb el tema d'investigació i buscar sobretot el confort del benestar animal d'aquest porc. Tant és així que el nostre lema ja ho posa ben clar, un porc content fa la carn excel·lent. La truja, quan pareix, als tercers dies s'allibera de la gàbia i queda suelta que pot amb els garrins. I tenim la sala tradicional, també, amb càmeres per comprovar quin comportament tenen els animals en una sala i l'altra. I es fa l'estudi des del naixement, que pesen els garrins en diferents etapes, i així es poden saber, gravant tot el dia, poden saber què passa i quan passa i com. Si hi ha una baixa, per què s'ha produït. I això és el que estan fent ells, l'estudi.